Eh, bueno, com bé diu el francès, doncs presentaré la part més tècnica, que és a la que nosaltres hi col·laborem. Eh, vinc de, com ja hem dit, no? Vinc de l'Institut Català de Seguretat i Salut Laboral. Per qui no ho conegueu, doncs he posat, doncs estem aquí a la plaça Eusebi Güell, eh, la delegació de Barcelona. <laughs> i quines serien les nostres funcions no? com a òrgan tècnic, assessor. Doncs les principals funcions que tenim nosaltres, com bé ha dit el francès, és assessorar d'una assistència tècnica i suport tècnic en matèria de seguretat i salut laboral, elaborar estudis i informes, fins ara hem elaborat estudis doncs, per a inspecció de treball, seguim fent pels jutjats, fiscalies eh, i tot aquell estament que ens ho demani també el tema de divulgar, impulsar, impulsar informació i coneixements en l'àmbit de salut, de la seguretat i salut laboral, accions formatives, que potser molt de vosaltres ja heu vingut a les nostres sessions, assessorament especialitzat en determinar algun, alguna magnitud de risc no?, que se'ns demani. Aquestes serien doncs, les nostres principals funcions com a òrgan tècnic assessor i Aquí doncs, estic jo com a membre de la comissió d'investigació del protocol. M'agradaria introduir una miqueta a la sessió doncs, fent menció a no? l'assetjament. Trobem multitud de titulars que parlen d'assetjament no? a la premsa, Eh, tenim notícies notòries no, que parlen d'assetjament. Algunes d'elles us les posen aquí de diferents anys. No? L'assetjament laboral creix un 40% des de l'inici de la crisi. No? Eh, Iñaki Piñuel, no sé si el coneixeu, però també és eh, una pota forta no, d'aquest tema. Bueno, y digo, la crisis aporta miedo añadido a los trabajadores, los que hacen que las víctimas se sometan más fácilmente, al mismo tiempo ha aumentado la impunidad de los acosadores. Bueno, eso sería un titular. Us poso un Unalta, ¿no? Da la noticia de, de, de France, France Telecom, ¿no? Mos da vos ya a sobre esta noticia. en què va haver un assetjament moral eh, col·lectiu i van haver doncs, un cert, no, cert nombre de suïcidis eh, per, a que, per a aquesta problemàtica. Un altre titular, l'Ajuntament pagarà 48.000 euros a un policia local per no escoltar les seves anúncies d'assetjament laboral. En aquí és directament l'organització que eh, és sancionada per aquesta manca d'actuació. Aquesta notícia és del 2016, molt recent. Després, una altra notícia. Eh, el SUB denuncia la, el presumpte assetjament laboral, laboral a un agent del és per conciliar la seva vida familiar i laboral. Eh, aquesta notícia del 2017. Això a nivell d'introducció. És a dir, sentim moltes notícies d'assetjament. Sí, que re, sí que és real en què moltes d'elles, si aprofundim... Eh, i, i ho llegim, diem, això no és assetjament, és un altre factor de risc psicosocial o podria ser algun altre fenomen, però moltes vegades això no és assetjament. No? I banalitzem inclús la paraula a la nostra vida quotidiana a l'hora de dir «ostres, m'han donat molta feina, m'estan assetjant». Aquest company, eh, em porto fatal amb aquest company i és que m'està assetjant. No? Aquestes paraules, que aquest concepte va molt més enllà. Eh? És a dir, eh, hem d'evitar banalitzar aquest concepte i a vegades el que el que es fa és que aquest concepte supera el terme d'acord la terminologia que utilitzem no és el concepte al que ens dirigim aquí veureu que hi ha varia terminologia que veureu en diferents bibliografies i diferents articles. Es parla de moving, aquest. Aquesta terminologia s'utilitza més als Estats Units aquí doncs encara se sent, no? però eh, ve del verb to move, no? és assaltar, s'utilitza sobretot val? en als Estats Units. Assetjament moral, també ho veureu, no? eh, que hi ha aquesta terminologia, però moral, què és moral? Moral és un terme molt subjectiu. Eh? És, parlem d'ètica, aquí la moralitat, cadascú l'entendrem d'una manera o altra. Aleshores, doncs poder no seria la millor terminologia. Després també podríem, escoltarem força també el psicoterror. No? Psicoterror, eh, això més aviat sembla d'una novel·la de Stephen King, no? aquest, aquest titular. Eh, bullying. Eh? En aquí eh, paro en què... Bueno, cal reflexionar que el bullying aquí està més traslladat en l'àmbit escolar, eh? tot i que a Anglaterra s'utilitza aquest terme per referir-se a l'assetjament psicològic laboral. Val? Nosaltres apostem per la terminologia assetjament psicològic laboral, tal qual. Eh, a nivell de... Fins ara hem parlat no? de terminologia, definicions. Hi ha moltes, no hi ha una definició única, malauradament no hi ha un consens internacional en què existeixi una sola definició eh, una sola definició de lo que és l'assetjament psicològic en l'àmbit laboral. En aquí us he posat, no llegirem cadascuna d'elles, però sí diferents autors, eh? per exemple, Lehman, en el 93, ja fa molt de temps, sí que va fer una definició, en què us he posat en negreta no? Aquests, aquestes pinzellades que utilitza perquè després m'interessa concluir amb, amb, amb una paraula. No? Eh, Mari també doncs, té la seva, la seva definició en què descriu conducta abusiva, repetició, sistematització... Iñaki Piñuel Zabal, ai, eh, parla de maltractament, continuïtat i freqüent, l'objectiu, Comissió Europea té una altra definició, comportament negatiu, atac sistemàtic, molt de temps, un objectiu. I l'Agència Europea per la Seguretat i Salut en el Treball, que també parla de comportament irracional, repetit i un risc a la salut. Amb això us ho poso aquí, sobretot perquè veieu que, eh, malgrat hi hagi moltes definicions, totes elles tenen característiques molt coincidents. Eh? Això és una sort, perquè a vegades trobem definicions totalment dispars i en aquest cas doncs, tenim, aquesta, bueno, tenim aquest consens en què estem parlant del mateix. En el, en el protocol que avui tractem, la definició seria la següent. Eh? És exposició a conductes de violència psicològica, eh? aquí ja estem parlant de determinades conductes, que en aquest cas són de violència, Intensa, dirigides de manera reiterada, és a dir, no és un fet puntual, sinó que és unes conductes que es reiteren en intensitat i en el temps, per part d'altres cap a una o més persones, no té perquè veu un assetjament cap a una persona, sinó pot ser un assetjament col·lectiu grupal, que actuen des d'una posició de manera reiterada? cap a una o més persones per part d'altres persones que actuen des d'una posició de poder. Posteriorment ja parlarem d'aquesta posició de poder que vindria a dir el tema de la simetria de poder. Val? Amb el propòsit o efecte de crear un entorn intimidador que pertorbi la vida laboral de la víctima. Aquesta violència està emmarcada en la relació laboral perquè el que atenta és contra la dignitat de la persona. Aquí estem parlant de relacions laborals de tot el que eh, abarca l'estatut dels treballadors eh, en la Constitució, però també que, quin és aquest desencadenant? Doncs un risc per a la salut. Aleshores, aquí indiscutiblement entrem en l'àmbit de prevenció de riscos laborals. El protocol també, eh, eh, també Bueno, observa no? i també tracta situacions d'altres discriminacions, com bé diu el títol, i aquestes discriminacions poden ser per origen racial o ètnic, religió, conviccions, discapacitat, edat, opinió, lloc de naixement, qualsevol circumstància personal o social. Jo no he tractat, de moment no m'ha arribat cap cas, altres discriminacions en el que tracta el protocol, però sí en altres actuacions que hem tingut des de l'institut i va molt lligat de la mà. Eh? Quan hi ha un tipus de discriminació, doncs, gairebé sempre apareixen aquest tipus de conductes que parlàvem abans que atenten contra la dignitat del treballador. Qui forma en part d'aquesta investigació? Doncs ja ho hem comentat no? anteriorment. Eh, aquí formarien part el personal tècnic de psicosociologia de la Direcció General de Funció Pública, el personal tècnic de l'Institut Català de Seguretat i Salut Laboral i després el departament afectat en eh, el departament afectat de la persona que denunciant. Aquí vindria la part del saber de prevenció, la part tècnica i la part mèdica, si fos necessari.

ajuda. Sí, és que s'han copiat l'altre. Ho sento. Aquí estem a ser pulver Bé, allà. Bueno, disculpeu, havia, havia preparat una altra presentació, a més a més. Aquesta és la que està, bueno, es penjarà a la web, però havia preparat una altra amb més dinamisme i més il·lustració perquè no us anàveu a dormir. No us a, dormir. Val, a veure, anàvem aquí. Eh, bueno, no sé si heu sentit ja la notícia no? de fa dos dies del tema de l'antibullying al, al Departament d'Ensenyament. És important. En Aquí ja ens dona moltes pistes no? de que anem cap al mateix camí. Eh? És a dir, ara eh, la Generalitat, no? en aquest cas la consellera, el que ha dit que amb tres anys eh, tota escola ha de tindre eh, aquesta comissió de l'antibullying Això ja ens marca molt no? i ens dona la raó de que encara que el bullying eh, sigui en l'àmbit escolar, és les conductes i la dinàmica eh, s'assimilen molt eh, en, en el que ens ve a parlar avui aquí, de l'assetjament psicològic. Eh, aquí havia preparat el taló no? perquè veiéssiu que darrere de, de, tot, a, de tot aquest protocol doncs hi ha una gran feina val? feta per una comissió d'investigació que que està formada pels eh, pels components que anteriorment he dit i aquesta aquesta comissió eh, sap que treballa en personal en matèria fràgil, eh? Matèria fràgil em refereixo a persones molt afectades, amb documentació que ens aporten gravacions, documentació eh, confidencial i molt personal i intentem en tot moment mantindre doncs, l'ambient que abans deia el francès, no? aquest ambient de confiança i de confidencialitat, perquè a part de, de que ens convé també no? com a comissió, aquest ambient de confiança el que generarà i el que ens assegurarà és que aquesta entrevista eh, es desenvoluparà en aquest en, en, totalitat, en totalitat del principi de, en, sigui, sí, aquesta entrevista ens donarà aquesta informació que volem, d'acord? Eh, per això seguim els principis eh, de, que abans hem comentat, de celeritat, de participació. La celeritat és 10 dies. Imagineu, en quan ens arriba un cas, el que fem és deixar totes les tasques que tenim i encetar aquest cas i en 10 dies donar una resolució participació de, tot, de totes les persones implicades, el tema de confidencialitat, que abans ja, ja ho ha explicat el Francesc, i aquest sigil de secret professional. d'acord. Aquestes serien les quatre potes d'aquesta taula que, que us he posat aquí, que van molt unides eh, per aquest mateix motiu, eh, perquè són uns principis bàsics per a la nostra actuació. Posteriorment eh, parlaré de les tècniques eh, que hem comentat abans que s'utilitzen en aquesta comissió, com actuem i quines tècniques, això ve també en el protocol, eh, ho teniu per escrit, s'utilitzen en, en les nostres actuacions. Aquests instruments sí que van ser elaborats pel grup de treball creat per la Comissió Paritària General de Prevenció de Riscos Laborals sota la coordinació de funció pública. I l'objectiu quin és? Doncs facilitar la nostra feina. Eh? Facilitar i donar suport eh, d'instrument, instrumental en aquest cas, per determinar l'existència o no de conductes hostils eh, o conductes que constitueixin assetjament. Ara us les mostraré, tal, transparentment, no com treballem. Parlarem d'aquests instruments, documentació, criteris i condicions de les entrevistes tècniques, qüestionaris i instruments complementaris, visita al centre de treball, llista orientativa de conductes constitutives de, eh, de possibles casos d'assetjament, llista orientativa de conductes que no constitueixen assetjament valoració en funció de l'acompliment dels criteris tècnics que caracteritzen una situació d'assetjament i l'informe. Eh? A partir d'aquí doncs, anirem parlant de cada apartat d'ells. A nivell de documentació, també s'ha comentat anteriorment, eh? la documentació que tenim inicialment és eh, aportada per la persona sol·licitant o per la part sol·licitant en què hi ha una sol·licitud d'intervenció. A partir d'aquesta sol·licitud d'intervenció és quan comença la nostra actuació. Aquesta sol·licitud d'intervenció ve acompanyada d'una relació temporal de fets. Es demana que la persona eh, presumptament assetjada faci una relació, eh, faci una descripció dels fets que això ens ajudarà Eh, primer a discernir si realment eh, hi, ha, hi ha matèria suficient com, com per considerar-ho assetjament i després passarem a aquest fil que comentava el Francesc i també a l'hora de fer les entrevistes ens serveix molt aquesta relació de fets per enfocar l'entrevista d'una manera o altra i poder fer la nostra actuació tècnica el millor possible i també aquesta persona el que ens aporta és, és altre tipus de documentació, doncs correus electrònics, transcripció descripció de converses, eh, informes mèdics, etc. Eh, tota documentació és útil i eh, per nosaltres ens beneficia a l'hora de fer la investigació. Eh, el segon punt seria doncs, el tema de la documentació aportada per la unitat afectada, eh, pel departament. En aquest cas es demana l'avaluació de riscos psicosocials. És important tindre aquesta avaluació per veure abans d'actuar com està organitzacionalment la unitat i si hi ha factors de risc que puguin predisposar que apareguin aquestes conductes. Posteriorment, eh, bueno, alhora es demana també les funcions al lloc de treball d'aquesta persona i l'organigrama per veure jeràrquicament com està conformada la unitat. Relació de baixes laborals, i dades de rotació de personal. Eh, penseu que aquestes dues dades ens donen indicis si hi ha molta rotació de personal en una unitat o moltes baixes laborals, doncs poder que hi ha un indici que algo està passant com a mínim. Eh? I després també es demana l'estudi epidemiològic col·lectiu de vigilància de la salut. També eh, qüestionaris de, de clima laboral o qualitat de vida professional, també ens donarà pistes d'aquest eh, clima que s'està vivint a la unitat. Eh? Aquesta documentació és important que ens ho aporti. Eh, quan ens reunim a la comissió se li demana, en aquest cas, el servei de prevenció i eh, ens ajuda moltíssim abans de començar totes les actuacions. L'entrevista tècnica doncs, és l'instrument clau. Eh? Nosaltres no podem utilitzar un sonòmetre, no podem utilitzar un luxòmetre, només tenim l'eina de l'entrevista, que és la que ens permetrà obtenir tota la informació necessària per eh, concloure ensenyant si aquest, aquests indicis. No? Perquè el que ha de quedar clar és que nosaltres hem de determinar que si hi ha indicis o no, no si hi ha assetjament tot això requeriria de moltes més, molt més temps i moltes més actuacions, inclús visites al centre de treball. En aquest instrument clau, eh, com he comentat abans, és important que per fer l'entrevista tècnica penseu que gairebé sempre entrevistem el personal un cop, perquè, per no fer-lo patir més, eh, per evitar que s'afecti més i tingui que reiterar un altre cop i, i, i reviure l'experiència. Llavors, en aquesta entrevista el que, el que ens volem assegurar és que ha de ser com a mínim acollidora i que aquesta persona o les persones que vinguin en, a, a la nostra actuació doncs es sentin com a mínim en un ambient confortable i d'escolta activa en aquí sí que hi ha uns requisits bàsics no? a l'hora de fer l'entrevista, que és sobre l'atenció a les persones, que és aquesta actitud proactiva, donar la informació de com anirà el procediment, de fugir d'interpretacions, eh? perquè nosaltres som un filtre, no? la persona ens exposa la seva percepció i nosaltres subjectivament tenim un filtre, això és inevitable, no som màquines. Aleshores, per això, a l'hora de fer l'entrevista, el que preguntem moltes vegades és hem entès bé, vostè vol dir això, eh, estem mantenent bé el que vostè està dient i li fem com un, un, un retorn no? d'aquesta informació que estem, que estem apuntant i respectar les decisions. Eh? A vegades ens hi trobem que aquella persona doncs, eh, no pot seguir amb l'entrevista, ha de fer un peron o inclús li diem que pugui tornar un altre dia, si en aquell dia doncs, no s'hi sent capaç. I sobre l'entorn físic i l'espai de l'atenció, aquestes entrevistes es fan sempre a funció pública, eh? en, en sales que, totalment confortables i que mantinguin una confidencialitat i una privadesa. De fet, aquestes entrevistes no tenen un temps màxim, però sí que acotem força el temps perquè penseu que en un dia podem entrevistar la persona presumptament assetjada i la presumptament assetjadora. Llavors ens planifiquem de manera que mai coincideixin i que tinguin temps suficients perquè eh, ens puguin explicar cadascuna la seva i nosaltres això sí que ho controlem i no ho D'acord? A part d'aquesta entrevista, bueno, parlant de l'entrevista tècnica, Aquí i quan? Doncs la primera persona entrevistada és la persona presumptament assetjada, posteriorment la persona presumptament assetjadora i posteriorment a possibles testimonis. Eh? Ara parlaré de cada una d'elles. Qui la realitza? Doncs, com fins ara hem dit, és els tres components, no? les, les tres vessants que és, eh, tècnics en, en psicosociologia que eh, tenen formació en tècniques d'entrevista, d'atenció personalitzada i comunicació no verbal i escolta activa. Eh? Aquesta actitud és important. Eh, ja per la persona que ve en allà que no se senti assenyalada ni se senti intimidada, sinó per també que el desenvolupament de l'entrevista funcioni com a eina de treball per nosaltres. Què tenim? Quin tipus d'entrevistes fa? Quin tipus d'entrevista fem? Doncs, bueno, no s'ha de seguir un model establert. Eh, majoritàriament doncs, ja tenim experiència a l'hora de fer entrevistes, però sí que a la, a la guia doncs, es proposen dos models, eh, que seria l'entrevista semiestructurada i l'entrevista estructurada que veurem posteriorment. L'entrevista semiestructurada ens basem en el, en el model de Management Standards for Work, que és de l'Institut Britànic, i en aquí eh, aquest tipus d'entrevista eh, té uns ítems en què valoren diferents eh, àrees, eh, que, que us explico a continuació. O sigui, aquesta tècnica el que fa és que aquest, eh, aquest, aquesta metodologia el que fa és que eh, exposa uns estàndards que serien com idíl·lics per a una organització i els nostres resultats els comparem amb aquests estàndards. No? I a partir d'aquest moment és quan fem preguntes sobre... Aquí estem parlant de l'entrevista semiestructurada. Eh? Fem preguntes perquè veieu una miqueta la el perfil d'entrevista no? que fem, doncs, el ritme i la càrrega de treball et semblen adequats per mesurar les exigències psicològiques, per exemple en la variable de control, que seria un altre factor de risc social, doncs pots participar i influir en el disseny de la feina que fas. En el tema de suport social, reps suport dels teus companys i superiors jeràrquics? T'han insultat, cridat o criticat amb falta de respecte? En variable de canvis, et consulten sobre els canvis o les modificacions a l'organització del treball quan afecten a la teva feina o a les teves tasques? Doncs seria una, una altra de les preguntes que formulem. Si veieu, això va molt encaminat a veure un, te un tema organitzacional i eh, de factor de risc. En tema de rols, eh, tens clar que s'espera professionalment de tu i altres variables, com veureu aquí, que és expectativa, satisfacció, millora, solucions i aportació. I aquí hi hauríem preguntes força claus. No? De quins aspectes del teu àmbit laboral consideraries que podríem millorar? Quina consideraries que seria la possible solució eh, a la situació que avui ens estàs exposant? No? Aquestes són preguntes organitzacionals, però moltes altres, eh, com ja hem dit, no és una entrevista tancada ni molt menys, les anem formulant a toc, val? és a dir, que van apareixent sobre la marxa i sobre la professionalitat no? d'aquestes persones que estan fent l'entrevista. L'objectiu eh, principal d'aquesta entrevista és fer una primera discriminació sobre l'existència o no de condicions de treball que propiciïn conductes hostils. Aquest seria el nostre principal objectiu. I aquesta valoració qualitativa, com he comentat abans, és comparar aquests resultats amb aquests estàndards que ens aporta aquest model d'entrevista. Si voleu aprofundir més, si poseu a Google aquest títol, ja us sortirà el qüestionari en si, aquests estàndards que estan tan fixats. En aquí... Ja comencem les entrevistes, ens han arribat aquestes, aquesta petició i comencem l'entrevista, com hem comentat abans, amb la persona presumptament assetjada. Aquesta entrevista, com abans ha comentat el Francesc, eh? aquesta persona penseu que està en una situació d'afectació considerable i de vulnerabilitat i eh, Ajuda molt que vingui un familiar o persona de confiança o inclús un delegat de prevenció o representant. Per què? Perquè moltes vegades el discurs no és gens ordenat o inclús no pot seguir endavant. No? I en aquí doncs, tindre una persona de suport al costat ajuda molt per poder seguir explicant aquests fets davant de tres persones que acostumem a ser desconegudes costa molt no? expressar-te i més en la situació en la que vens. Aleshores, doncs, aquí sí que considerem que és molt important que vingui acompanyada. Eh, L'entrevistador de seguir les condicions que hem comentat abans, a l'escolta activa, bueno, tot el que conté una entrevista val? i les característiques que ha de complir. I sí que eh, a vegades el que fem servir són instruments d'avaluació, que no sé si coneixeu, però són el LIPS 60 i el NACRE, que són qüestionaris que el que fan és eh, valorar si està patint assajament o no. Dic valorar perquè no és un diagnòstic, eh? és a dir, aquests qüestionaris pregunten directament, eh, t'insulten, eh, et tallen la comunicació, eh, o sigui, són preguntes tan directes que fàcilment es podrien manipular, d'acord? Si algú vol que surti que la situació és com assetjat és fàcilment manipulable. Nosaltres, quan fem servir aquests qüestionaris, que no ho fem sempre, eh, la finalitat amb el que ho fem és en saber, a part que aquests qüestionaris en teoria han de ser autoadministrats, nosaltres ho fem en forma d'entrevista i l'objectiu és veure discernir quin tipus de conductes està rebent. Eh, posteriorment veureu que hi ha conductes de diferent naturalesa i totes elles són conductes hostils, però, si més no, aquests qüestionaris, aquestes eines, ens permeten veure la tipologia de conductes de les que estem parlant. Val, un cop ha vingut la persona presumptament assetjada, posteriorment eh, eh, citem a la persona presumptament assetjadora. En aquí, igual, eh, també pot vindre amb un familiar, personal en laboral de confiança, delegat de prevenció, representant dels treballadors. Eh, la nostra actitud ha de ser totalment neutral, ni molt menys acusadora, perquè fins aquí ja hi, eh, hi, o sigui, hi ha una imparcialitat per tots els membres. Aleshores, aquí és important doncs, eh, que, que aparegui no, aquest principi d'innocència, eh? la presumpció d'innocència. Aquesta entrevista és oberta, sí que anem molt més al gra perquè el que volem és determinar si realment han existit aquestes conductes hostils i es pregunta més directament en aquesta persona, a part de que ella també pot fer les al·legacions i només faltaria, i aportar la documentació que consideri necessària. Fins aquí què tenim? Doncs com, com podreu imaginar, en aquell que tenim és la visió d'un ànec per una banda i la visió d'un conill per una altra. És a dir, tenim dos visions totalment diferents, dos percepcions totalment diferents. I això com a comissions es col·loca molt, eh? perquè clar, aquí tenim eh, dues dos versions eh? de dos persones que ho perceben d'aquella manera. Eh? I, I aquesta, aquest és el principi. A partir d'aquí, bueno, us he posat altres eh, imatges, no? aquí alguns veureu almenys com a primer input el perfil d'un indi o un esquimal d'esquena, no? perquè veieu que cadascú tendim. No? En aquí us poso l'última per no saturar visualment, però teniu doncs, la silueta d'un saxofonista o la silueta femenina. Em vull referir que en aquí eh, hi ha dues percepcions, les percepcions reals, on el, la comissió té una tasca molt difícil eh, i s'ha d'objectivar. Eh? Són conductes que s'hauran d'objectivar. I estem en aquesta situació. Una balança amb una percepció, una balança totalment equitativa. I quina és la solució aquí? Doncs tirar de testimonis d'altres membres de la unitat. D'acord? Eh, és important tirar d'altres membres de la unitat. Gairebé sempre entrevistem els caps directes perquè ells són els que ens, estan, ens poden donar molta informació organitzacional sobre la unitat i, a més a més, eh, a companys, eh, companys de feina que hagin pogut vivenciar aquest tipus de situacions. Eh, no oblidem que és de caràcter voluntari. Val? Aquestes entrevistes són voluntàries, per això Eh, no dic més que mai perquè també en les altres entrevistes és important, s'ha de vetllar molt per la confidencialitat i l'anonimat de les persones que vinguin a testificar i eh, l'objectiu és clar, és constatar si hi ha factors de risc i conductes que puguin ser constituents d'assetjament psicològic. En aquest cas, la comissió valorarà la necessitat de dur-lo a terme, això és, bueno, ho posa en el protocol eh, però realment crec que pocs casos no hem eh, tirat d'aquesta via perquè la balança estava molt equiparada i hem fet entrevistes sempre a testimonis o a caps directes. Sí que aquesta entrevista, tal com veureu en el protocol, en els instruments, és una les estructures de 13 preguntes que se segueixen per tenir una pauta més marcada i eh, van relacionades sobretot de, pel contingut i l'organització del treball i la resolució de conflictes, de, com es gestionen els conflictes a la unitat. Val? Posteriorment he posat en aquí l'entrevista clínica. Moltes vegades quan ja és clara l'afectació a la salut o la persona està d'incapacitat temporal, doncs en aquí el personal mèdic del servei de prevenció doncs, eh, també entrevisten aquesta persona i l'objectiu és valorar els efectes de l'exposició sobre la salut per tal que posteriorment el servei de prevenció iniciï el procediment d'actuació que es caigui. I aquí doncs, es proposen dues eines, que és la guia de la bona praxis de la salut mental relacionada amb factors de risc psicosocial del Departament de Salut i el protocol de vigilància per a factors psicosocials eh, del Departament de Salut i de l'ICS. En aquest cas, doncs, l'entrevista clínica únicament la realitza el personal mèdic i nosaltres, eh, els tècnics en prevenció, no hi som. Eh, per important perquè tota la documentació mèdica és confidencial i ho ha de tractar un metge. Val. Eh, fins aquí que tenim doncs, que hem fet entrevistes, però que també tenim altres instruments complementaris, com hem vist, no? Eh, I un d'ells que no hem parlat anteriorment és el COPSOC, eh, el PSQCAT, el, P el PSQ amb la versió curta. A vegades es passa aquest qüestionari eh, no per fer l'avaluació ni molt menys al centre de treball, sinó per veure les característiques organitzacionals que hi ha, és a dir, si hi ha, existeixen factors de risc social en aquella unitat. Val? Després, avaluacions més específiques que ja he comentat anteriorment, l'entrevista semidirigida, el LIT, 60, i el NACRE, que tractarien sobre directament eh, qüestions eh, directament d'assetjament. I altres instruments complementaris, com seria el diari d'incidents de l'Institut Nacional de Seguretat i General el Treball, Eh, aquest diari d'incidents ajuda molt a les, eh, a les persones presumptament assetjades a eh, fer un relat dels fets eh, en què s'ha se sent sotmesa i ordenar una mica eh, aquestes conductes i també una escala d'esdeveniments vitals estressants. Eh, aquesta escala el que tracta és veure si hi ha altres factors vitals que estiguin incidint Eh, en la salut d'aquest treballador denunciant. Eh? Em, em refereixo a situacions vitals com la mort d'algun familiar, eh, alguna patologia, val? és a dir que en aquí pot estar existint algun altre factor que pot estar incidint. Visita del centre de treball. En el protocol també es contempla aquesta possibilitat. Jo personalment no l'he feta mai. Entenem que fer una visita al centre de treball comporta una repercussió posterior, que és que tothom veu que allà una comissió, tothom veu que allà estan entrevistant a gent, per el que evitem fer aquest tipus d'actuacions perquè el que fan és remoure molt més eh, aquesta problemàtica i alhora doncs, vulnerar, inclús podria vulnerar la confidencialitat i l'anonimat eh, de les persones que es poguessin entrevistar. Ara, si és un, una conducta hostil física, com podria ser apartar, de, apartar físicament a un, lloc de, a un lloc de treball aïllat, no? i hi ha un company, doncs poder sí que ens plantejaríem l'opció de poder anar a visitar el centre de treball. D'acord? Val, fins aquí seria la nostra actuació tècnica, aquestes entrevistes. Eh... Ara ve la part no? que, que m'agradaria molt incidir, perquè què és assetjament, què no és assetjament? Doncs bueno, és difícil, eh? inclús per nosaltres a vegades ens costa diferenciar-ho. Eh, us he posat algunes vinyetes, per això deia que havia posat algunes il·lustracions per fer-ho més dinàmic. No? Eh, aquesta situació. si este año, sí, este any tuvimos una reducció de personal en la empresa. ¿Cómo te diste cuenta? Pues bueno, aquesta situació seria assajament no és que realment hi ha uns canvis al lloc de treball que exigeixen unes, eh, un, un volum de treball, un ritme de treball més elevat. Ja ho parlarem, val? jo us deixo reflexionant aquí. No, no, que, mullin, que Ah, que és mulli. No, no. Ah, <laughs> Val, en aquesta altra vinyeta, a veure, Eh, ¿Cómo que no rema más? Me Fernández. ¿Estamos o no estamos todos en la misma barca? Bueno, doncs, bueno si estan tots a la mateixa barca. Aquí seria un cas d'assetjament. Eh, podria donar indicis a que alguna cosa està passant? Després ho parlem. En aquí, Eh, bueno, aquest dibuix l'he posat principalment per al buidatge de funcions. No? Es parla molt que quan no et donen feina t'estan assetjant, Doncs també s'hauria d'estudiar si aquest buidatge és justificat o només és cap a una persona. Doncs en aquí seria o no ho seria. En aquí hi ha un vídeo, no sé si donaria temps, però és de, bueno, Chaplin, no? que és, no sé si dona temps a posar-ho. Sí. 都过了。 Bueno, deixarem estar perquè va molt lent. Ho deixarem estar, era un vídeo de Chaplin que es veia en no? unes condicions de treball desfavorables. Bueno, perquè va velléssiu... de llegir no? Sí, el podeu... Sí, Tiempos modernos, a la pel·lícula, que té moltes escenes, si més no, eh, anecdòtiques. Bueno, doncs aquí també, no? una altra imatge seria doncs, dos treballadors, que cadascú diu la seva opinió, que és molt diferent, això seria un assetjament. Eh, un cap tirar eh, cap a una persona o un conflicte en què un dels dos components està agafant més força, també podria representar aquesta imatge, això és un assetjament. I per acabar, les il·lustracions, eh, l'abuso de poder, sensacionalistes, qui nace abusó de poder? No? Doncs aquesta seria una altra de les vinyetes que, que us he posat avui. En Aquí eh, sí que m'agradaria recalcar una sentència del Tribunal Superior de Justícia a Catalunya el 2010 en què crec que és força interessant, no? perquè parla, eh, diferencia, es mulla, que ja és molt, en diferenciar eh, el moving, no? l'assetjament psicològic del conflicte. Eh? I en aquí Eh, literalmente, eh, porque no voy eh, ha de reservarse para los casos en que acoso sistema, en que hay un acoso sistemático, repetición de determinadas conductas, con una cierta duración en el tiempo y puesta en práctica con la intención de minar la autoestima del trabajador, asociado normalmente a la finalidad de hacerle romper la relación laboral. Y me va esposa, puede aceptarse que la relación laboral no sea pacífica. Pero no puede confundirse esta situación con moving, pues aquellos conflictos entre el trabajador y la empresa o con otros compañeros de trabajo no pueden calificarse sin más como acoso moral. Toda vez que, para merecer esta consideración jurídica, deben concurrir otros elementos, no siendo equiparable al moving el mero enrarecimiento del entorno de trabajo por una deficiente relación con algún compañero. Bueno, aquí teniu una sentència, val? aquesta sentència doncs, la podeu consultar, està per internet, i en aquí doncs, eh, deixa no? clar la diferència que a vegades inclús a nosaltres ens costa discernir entre si és un conflicte laboral o és un assetjament. Val, quines serien les conductes que no constituirien un cas d'assetjament? Doncs una excessiva exigència en el treball, si és justificada, eh? si és per Eh, una conjuntura en què està eh, l'empresa i necessita eh, treure la feina doncs, de manera immediata, per exemple, Una sobrecàrrega o infracàrrega per la mala organització, un aïllament derivat de l'activitat o del lloc que desenvolupa la feina, si aquest aïllament és justificat o és inherent a la tasca, no? que es necessiti molta concentració. Crítiques constructives o super, supervisió a la feina, Conflictes interpersonals, tensions i conflictes generats per la pròpia feina, després ja parlarem, eh, de, de, sobretot dels conflictes interpersonals. Eh, un fet col·lectiu de tipus organitzatiu, com seria eliminar hores extres, canvis d'horaris, però que es donen a tota l'organització o en aquella unitat en concret, però tots els components d'aquella unitat un acte singular com un canvi justificat de lloc de treball o una sanció concreta justificada cap a un treballador. I fins aquí doncs, eh, són les conductes que principalment caldria discernir de, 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 lo que sí que realment pot constituir assetjament. Tot el que hem comentat fins ara, no? Doncs el que no seria assetjament sí que és un caldo de cultiu. Eh? És un caldo de cultiu el fet de tindre una qualitat de lideratge autoritària. Eh, és un caldo de cultiu tindrà eh, una manca de definició de rols a l'organització. És un caldo de cultiu factors de risc psicosocial. I tot això eh, no va independentment de l'assetjament psicològic, sinó que el que fa és que propicia que apareguin aquest tipus de conflictes i que al final apareguin eh, situacions d'assetjament psicològic. Quines serien les conductes que constituirien un possible cas d'assetjament? Doncs veureu que es classifiquen per naturalesa, com hem dit abans, que és com també funcionen els qüestionaris no? del NACRE i del, del LIT. I és que hi ha molt tipus de conductes hostils, però cal diferenciar-les. Aquí, doncs, de tipus organitzacional, podrien ser modificar responsabilitats o funcions sense notificar-ho, no signar tasques, infravalorar l'esforç, Després, conductes més dirigides a les relacions socials, com restringir la possibilitat de parlar, refusar la comunicació, tractar-la com si fos invisible. Després, altres conductes dirigides a desacreditar la persona, com difondre rumors, mofar-se de nacionalitat, provocacions, ridiculitzar la vida personal, crítiques permanents, i per acabar el, les conductes més encaminades a la violència física i verbal, com serien amenaces, insults, agressions, ens podem trobar tot aquest tipus de conductes. no tenen que ser totes del mateix, de la mateixa naturalesa. Eh? Moltes vegades ens trobem doncs, dos o tres de cada o més d'acord, eh, sí que a vegades doncs, hi ha una estratègia d'actuació on l'assetjador va més en l'àmbit organitzacional, en aquestes conductes organitzacionals, però gairebé sempre com que s'ajunten no? entre mig apareixen doncs, insults, agressions o se li nega la paraula no són independents aquestes conductes unes de les altres en a continuació, perquè sigui una miqueta més pràctic, eh, us he posat eh, des de, no només des de la comissió, sinó nosaltres com a institut, que hem treballat amb casos d'assetjament, com hem pogut constatar algunes de les conductes, no? perquè molts us preguntareu i com això, i tot això com es constata. Doncs, bueno, aquí us he posat algunes d'aquestes conductes com les hem pogut constatar. Per exemple, la conducta de privar la informació necessària per fer la feina, com s'ha pogut constatar? Doncs es constata per què? Perquè hi ha correus electrònics eh, amb convocatòries de reunions informació de treball dirigits a tot el departament menys a una persona en concret. No només un, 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 un correu, diversos correus, eh, perquè un correu se'ns pot oblidar aquella persona i això no seria assetjament, eh, cuidado. Eh, us poso aquí en aquest exemple. Eh? Això seria una prova més eh? no, ni, molt més determin, ni molt menys determinant, però una prova que podria donar que hi ha en aquests indicis. Per exemple, en d'infravalorar l'esforç i el mèrit professional. Com es pot constatar? Pues, a vegades ens trobem que el treballador fins ara ha sigut un excel·lent eh, professional i a partir d'un punt d'inflexió apareixen tot de comunicats, o d'inclus sancions injustificades atemptant contra la professionalitat d'aquesta persona. Eh? Si més no és curiós no? que fins ara hagi estat un treballador brillant i de cop doncs, eh, sigui el pitjor de la unitat. Doncs, també seria significatiu. Eh, hi ha una pregunta? Després, no? Les preguntes... Sobre això, quan hi ha alguna persona, per exemple, que fa les seves no és entès. Pròpies les sí. Tu tens una iniciativa, llavors una iniciativa, un company teu idea, o cap... La eh, eh, fàcil. ...apropa la idea... Bueno, això ja es veuria, si és assetjament o no. Existeix aquesta conducta, és evident, però ja es veuria si és assetjament. Tot això són conductes que eh, són independents. Eh? Després s'ha de fer un sumatori d'aquestes conductes. Si només hi ha una, es brindarem ben bé que ho sigui o no, però gairebé sempre, eh, per, malauradament, però també sort a l'hora d'investigar, és que hi ha vàries, eh? no hi ha una, sinó que hi ha vàries. D'acord? Seguim amb canviar la ubicació d'una persona per separar-la dels seus companys. Doncs com ho podríem constatar? Bé, doncs, a partir d'una reincorporació ens trobem que aquesta persona se la trasllada de forma permanent a un altre local sense justificació aparent ni possibilitat de mantenir eh, contacte amb la resta de companys. Si més no, aquí alguna cosa està passant. Per exemple, dirigides a les relacions socials, restringir als companys la possibilitat de parlar amb una persona. Com ho constatem? Doncs parlant amb els companys, per això és tan important eh, aquestes entrevistes als testimonis. I com es constata a través d'entrevistes amb companys que han estat amenaçats amb la finalitat d'aïllar el treballador inclús alguns d'ells ha patit represàlies per adreçar-li la paraula. D'acord? són situacions reals, eh? és a dir, no estem inventant res aquí. Humiliar, menystenir, infravalorar una persona en públic. Es constata, a través també d'entrevistes a de diferents companys, que el treballador ha patit comentaris constants infravalorant la seva feina davant dels companys i dels usuaris i existeixen escrits inclús dels companys que estan indignats i volen deixar-ho per escrit, que han viscut aquest tipus de comportaments. Inclús ens han trobat cartes als mateixos usuaris eh, que han viscut aquesta situació tan desagradable i ho volen deixar per escrit. Dirigides a les actituds de les persones. Doncs fer mofa o ridiculitzar en general la manera, la manera de ser o comportar-se de la persona. Això que ens ho pot constatar? Companys. Eh? Companys que ens diuen que sí, que existeixen mofes, i imitacions de la manera de caminar d'un treballador que a sobre té unes dificultats i unes limitacions físiques. I per acabar, amb aquests exemples, no, en tema de violència física i verbal, cridar, insultar o menys tenir, es constata a través d'entrevistes realitzades, també a companys, que el treballador rebia insults i crits per part del seu cap, tot i que era despatx tancat, eren tan explícits i evidents que se sentia des de l'altra punta de l'aula. D'acord? Com veieu, aquestes constatacions o són molt documentals o és per que els treballadors per sort han volgut eh, els, els, testimonis per sort han volgut parlar i dir la seva no sempre, per desgràcia, és així Val. Eh, la part que en, ens, important no?, de tractar avui que és quines característiques ha de complir eh, una situació perquè eh, sigui assetjament psicològic laboral. Primer de tot, que hi hagi conductes hostils, lògicament, les que hem comentat fins ara i després en el protocol també podeu veure totes elles, apareixen. La persistència de l'exposició i la durada, és a dir, no ha de ser un fet puntual, com he comentat abans, sinó que ha de durar durant un temps determinat i ha d'haver una, eh, una persistència. Eh? És a dir, eh, no cal que sigui, com deia Lehmann, que siguin sis mesos d'exposició i un cop per setmana, perquè possiblement si estàs un mes davant de conductes hostils diàries, no fa falta que arribis a sis mesos. Eh? Aleshores, aquí no hi ha una temporalitat marcada. Després hi hauria una estratègia, és a dir, aquí el que es veu és que hi ha un pla, si més no, de fer mal, val? és a dir, hi ha una estratègia que emmarquen totes aquestes conductes. I acostuma a haver una escalada de conductes, és a dir, al principi són conductes més sutils que al final es tornen molt més evidents i per això eh, tenim la sort de que els testimonis ho poden corroborar i nosaltres podem constatar aquesta situació però no sempre és així, Desequilibri de poder, importantíssim. Eh? Aquí em paro un, un minutet en què aquesta característica és fonamental. És a dir, aquest desequilibri de poder, diguem-li asimetria, no només ha de ser jeràrquica, no? aquest assetjament vertical de superior a subordinat, sinó que existeix també de subordinat a superior, o existeix a l'horitzontal, que és entre companys, sinó que Eh, poden haver altres eh, factors que marquin aquesta simetria, com pot ser l'antiguitat d'una persona, eh, que té més amiguismes dins de l'organització, que té un caràcter doncs més extrovertit, que el contracte de treball doncs és eh fixa, eh, és a dir, aquesta simetria no sempre és jeràrquica, sinó que ve marcada per altres característiques. Per això és important veure doncs, que un conflicte interpersonal, eh, a diferència de l'assetjament, sí que hi ha una simetria. Cadascú defensa la seva posició eh, d'una manera eh, sense objectiu de trepitjar l'altre. Això és un conflicte i els conflictes no sempre són negatius. És dir, la teva opinió. Eh, quan aquest conflicte comença a agafar una certa asimetria, i aquesta simetria doncs, alhora eh, part d'aquest conflicte es torna més fort perquè hi ha més aliats o hi ha característiques organitzacionals que, que l'apoderen, doncs aquí possiblement emergeixi un cas de possible, de possible assetjament psicològic en l'àmbit laboral. D'acord? I la intencionalitat. Aquest factor doncs, encara està, bueno, eh, no és determinant, però sí que posteriorment ja ho direm que si hi ha un pla i una estratègia, gairebé sempre existeix, eh? la intenció de fer mal a una altra persona. I el risc per a la salut que és evident. No? Totes aquestes conseqüències tenen un risc per la salut. En qüestió d'aquestes característiques, sí que hi ha aspectes controvertits, val? que és un d'ells els he dit abans que no, pot haver un, no es pot exigir un termini temporal, perquè potser la conducta hostil és tan intensa que no fa falta que perduri durant X temps en el temps, en, en, en la durada. Val? És a dir, que en aquí nosaltres no, no demanem, eh? sí que demanem que aquesta, hi hagi una reiteració i una sistematització, però no, mirem un, no tenim un mínim de quantitat de, de temps, ni de dies ni de mesos. El dany a la salut. Eh, a vegades la persona afectada no està de baixa eh? perquè aquesta persona és resistent a aquestes conductes i això no vol dir que no ho estigui passant malament. És a dir, que el fet que no estigui de baixa d'incapacitat, d'IT, d'incapacitat no? temporal, no vol dir que no hi hagi una afectació a la salut. Aleshores, tampoc ens basarem en, en, en aquesta dada. No? no és un fet condicionant i el tema d'intencionalitat. Eh? Hi ha autors que diuen que la intencionalitat doncs, no és necessària, sinó que, el que és, el, és una característica añadida, no? però entenem, almenys des de l'Institut, que quan hi ha l'existència d'un pla tan pervers, no? com són eh, sistematitzar conductes hostils, com a mínim, voluntat d'humillar Ja, no és un fet casual, i ja per acabar, a l'informe, aquests serien els apartats que tractem a l'informe, apareixen les dades generals de registre, les dades de la persona presumptament assetjada, de la presumptament assetjadora, dades de membres de comissió d'investigació, l'objecte de la sol·licitud d'intervenció, descripció dels fets finalitat de la investigació, el procediment de la investigació, la valoració, el resultat de la nostra investigació, les mesures cautelars que es proposen, observacions i la signatura dels membres de de la comissió. M'agradaria abans d acabar fer unes reflexions, val, de tot el tota la problemàtica en la que ens trobem i i que això doncs, ens faci pensar després com encaminar-ho no? dins de les nostres organitzacions. I és que eh, quina dificultat ens trobem? Doncs, com he comentat abans, eh, que hi ha por i hi ha manca de proves. I en aquí, com les entrevistes, com hem comentat abans, són voluntàries els testimonis, doncs poques vegades podem fer res. Inclús m'arrisco a dir que a vegades hem palpat en l'ambient de que alguna cosa està passant, però no hem pogut constatar assajament Vale. No hem pogut constatar assetjament perquè no hem tingut suficients proves ni testimonis que ens ho poguessin eh, avalar. D'acord? Llavors, per això hi havia l'opció de, no, que abans ha dit el francès, de que no hi ha suficients indicis que sustentin aquesta situació d'assetjament. Després sí que ens trobem a vegades amb distorsions, no? personal que més que, que, que sentir-se assetjat doncs, té altres factors de risc en el lloc de treball i que no per ignorància ni molt menys desprestigiant, però sí que no coneix ben bé les característiques que ha de, a complir una situació d'assetjament i venen allà doncs, enfocant-ho d'aquesta manera. Eh? Després realment els, encamp, els hi... expliques una miqueta les característiques de l'assetjament i veuen que, bueno, doncs, que aquella situació doncs, possiblement no té aquesta etiqueta, sinó que té d'altres no menys importants. A vegades eh, tindre una qualitat de lideratge autoritària fa molt més mal que un cas d'assetjament pot arribar a fer molt més mal perquè és un fet col·lectiu i s'està fent molt mal a moltes persones, d'acord? Després ens trobem també que, hi ha un deterior... que pot haver un deteriorament psicològic a la feina, és a dir, que hi ha algun tipus de trastorn, que eh, hi hagi un cert punt inclús paranoic, etc. No? Però aquí nosaltres no ens basarem en les característiques individuals ni molt menys, sinó que el que farem és objectivar tot el que la percepció que ens dona aquesta persona i després que hi hagin altres tipus d'interès, per encetar aquest protocol. L'interès en què es tregui, doncs, se li retiri la incoacció d'un expedient o altres interessos econòmics, etc. D'acord? Important també no? tindrà la idea de que l'assetjament no és casual, sinó que és causal i això que ens diu que es pot previndre. Eh? Si és causal, es pot previndre i, com bé ha dit abans el francès, doncs, amb aquesta política de tolerància zero, de fer avaluacions de risc social que mm, i previnguin aquest caldo de cultiu que he comentat abans, llavors és important tenir-ho en compte, eh? que no és una cosa inherent a, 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 tot treballador, sinó que es pot previndre. L'avaluació de risc social és important tindre la no? a part de que és un requisit legal, Eh, però no esperem que amb una avaluació de risc social aparegui, eh, s'identifiqui un cas d'assetjament psicològic. Eh? Molts de vosaltres ja heu participat en avaluacions psicosocials i el que s'obté són uns resultats globals. Eh? Que una persona que estigui totalment perjudicada quedarà difosa amb tots aquests resultats. Per, lo que, per, lo que, per això existeix aquestes altres vies com és el protocol per comunicar aquest tipus de casos, però sí que serà fonamental per veure si hi ha doncs, aquest caldo de cultiu que afavoreixi que apareguin aquest tipus de conductes. I ja per acabar, eh, els conflictes, tot i que he dit abans, que poden ser bons, altres vegades no, eh, si aquests perduren, s'enquisten no, en el temps, hem d'estar atents. Primer, s'hauria d'actuar per la via de resolució de conflictes. I si no, com a mínim, estar atents, perquè aquí sí que pot haver un enquistament, un, una, eh, una asimetria i esdevenir assetjament. Llavors aquí ens estan donant eh, el warning, si més no, perquè nosaltres estiguem fent el seguiment d'aquesta situació. Val, majoritàriament els companys són conscients de la situació però moltes vegades no es manifesten a favor de la víctima perquè la persona presumptament assetjadora eh, podria tindre represàlies en contra d'ells. Això és una realitat i no volia amagar-la aquí davant de tothom. I eh, important doncs, que, que algú arribi a denunciar un cas d'assetjament és un cos emocional molt elevat, el fet de que algú vingui i enceti aquest protocol ja és significatiu d'algú. Poder aquella persona no està patint assetjament, però poder sí que està patint algun altre factor de risc, conflicte, diguem-li X. D'acord? Aleshores, eh, això no s'ha de quedar amb agua de borrajas, no? sinó que després, posteriorment, s'han de fer actuacions. I també eh, volia fer menció als casos que no ens arriben. Eh? molts casos no ens arriben perquè precisament quan una persona està assetjada eh, moltes vegades es sent mereixedora eh, d'aquest assetjament, no és conscient que està sent assetjada i a més a més té un punt inclús paranoic de que no s'atreveix a denunciar perquè les represàlies poden ser pitjors. D'acord? Nosaltres no tenim aquesta cura, ni molt menys, val? tant de bo existís aquesta vacuna, no? Venimos a por la vacuna contra el despotismo, por favor. I què ens trobem sovint, malauradament? Doncs aquesta imatge, sobretot per part de les organitzacions, no? Organitzacions que no volen escoltar o que no escolten, que no veuen, no actuen ni fan res, d'acord? I per desgràcia va marcant tendència, eh? I eh, això és un, un, el principal impediment, sobretot pels, pel, a l'hora no, d'actuar no? com a comissió i, i de fer cas a, a les observacions del protocol perquè l'organització no està disposada a admetre no? aquest tipus de de resultats no? que, hem, que hem deixat veure en, en l'informe. Per finalitzar, eh, posaré una altra de les sentències al País Bas, al 2011, en què aquí, parlant de l'organització, eh, bueno, sanciona directament eh, a l'empresa eh, per inactuació. Val? Llegeixo literalment. Pues siendo conocedora la empresa de la situación de la demandante y de que estaba expuesta a un peligro cierto y real para su equilibrio mental, que ya le había producido daños psíquicos, no procedió a identificar y evaluar los riesgos a los factores desencadenantes de la tensión laboral, ni adoptó medida alguna en las esferas individual, grupal y organizativa, tendente a eliminarla o minimizarla, y fomentar la integración de la actora en el equipo de trabajo, limitándose a ofrecerle el traslado a Bilbao inmediatamente. Antes de causar la baja médica. mes, andaban? La respuesta de la inspección negando la realidad del acoso no justificaba la pasividad de la empresa, pues ello afectaba a la causa del estrés laboral, pero no, no a su existencia. Todo lo cual nos llevaba a apreciar el incumplimiento empresarial de las obligaciones en materia de prevención de riesgos laborales al concurrir el indispensable nexo causal entre la situación de tensión laboral. origen de la afectació mental, val? Aquest seria una sentència directament eh referida a la inactuació, eh, de l'empresa i a de moltes altres. I per acabar, doncs, eh no tenim la vacuna, no, com abans he comentat, però sí que tenim la potestat amb nosaltres mateixos de mantenir aquesta actitud, no? De no ha que pagar la llum del altre per lograr que brilli la nostra. I amb aquí acabo la no la meva ponència qualsevol qüestió, doncs aquestes són les meves dades.